Avui comencem el matí amb aquesta ponència del doctor Josep Maria Sans Travé, exdirector de l'Arxiu Nacional de Catalunya i acadèmic, i també amic, molt conegut per part nostra amb l'arxiu, que parlarà sobre la reconquesta i colonització de la Conca de Barberà. És una de les zones que ell ha treballat moltíssim, a banda de treballar ordres militars, com és el Temple. Jo en diré algunes coses, el seu currículum també, evidentment, és abundant i brillant. Llicenciat en Història Medieval i professor a la Universitat de Barcelona, del 72 al 80, director tècnic de l'Arxiu Històric de Protocols de Barcelona de 1973 al 80, va reprendre el 84 la publicació d'estudis històrics i documents dels arxius de protocols. Tal com ahir al parlar de l'amic Gor, doncs avui també al parlar amb el cas de l'amic Sans, no perquè siguin ex, sinó que reuneixen aquell element que a mi sempre m'agrada, i és el fet de que són historiadors, però com que alhora són també arxivers i són persones, anava a dir, sobre el territori, sobre la documentació. Jo crec que això sempre aporta molt. Dirigeix des del 82 les publicacions de la Fundació Noguera, el treball i l'aportació al país que representen totes aquestes publicacions lligades al món de la documentació. Suposo que no ho valorem, però farà que siguem, almenys en algun aspecte, un país normal, i potser més que normal. Per tant, cal agrair-li amb ell i a la Fundació aquest treball ingent i molt important. Cap de Servei d'Arxius de la Generalitat de Catalunya des del 1980 al 92 i, per tant, creador de lo que és la xarxa d'arxius, el que ha permès en el nostre país que els arxius siguin realment el que han de ser, i des del 92 fins al 2015, potser fins al dia de Sant Jordi, el creador i el director de l'Arxiu Nacional de Catalunya. Ha col·laborat amb obres generals com Lexicon Idlàters a Catalunya Romànica, ha coordinat edició d'obres en estudis sobre història de la Institució Notarial a Catalunya en honor de Ramon Noguera en 1988, ha dirigit l'edició dels Dietaris de la Generalitat de Catalunya del 94-96, una altra obra d'aquestes que jo penso que és d'aportació molt important. És autor de moltes altres, de la història del tallat, 1986, els papers de Salamanca, història d'un botí de guerra del 96, el període 2003 al 4 va assumir la Direcció General del Patrimoni Cultural, el 2006 ingressà com a acadèmic numerari de la Real Acadèmia de Bones Lletres de Barcelona i el 2008 de la Real Acadèmia de Doctors a la Universitat de Barcelona. La seva aportació amb aquest camp, amb la Conca de Barberà molt en concret, amb estudi de cartes de població, les comandes templeres, el Raurell, a tants altres llocs, penso que és acreditat. I va semblar que podia ajudar-nos i mostrar quin és l'estat de la qüestió pel que fa a la Conca. Per tant, benvingut i gràcies. Molt bé, gràcies, mossèn. Bon dia a tots. El primer que jo haig de dir, que haig d'expressar, és el meu agraïment vers l'organització d'aquesta jornada per la invitació. Per tant, gràcies per invitar-me. I el segon aspecte que haig de dir és felicitar-vos perquè, de la mateixa manera que abans parlaves de la inclusió del priorat dins del que diríem les jornades sobre la reconquesta i colonització del Camp de Tarragona, jo també agraeixo pel fet d'incloure la Conca de Barberà dins també d'aquestes jornades. Pel que fa a la reconquesta, nosaltres no depenem del Camp de Tarragona, sinó que ens ve a través, geogràficament ens ve d'altres llocs. Vull dir, no hi ha una vinculació, és a dir, no hi ha una relació del sud cap al nord, en això de la reconquesta, sinó que més aviat ja la relació sempre és del nord cap al sud. Ni tampoc és massa de l'est vers l'oest, sinó nord a sud. Jo que m'he dedicat una mica a mirar d'on venien els colonitzadors nostres, a la Conca de Barberà, no ens venen de Barcelona ni de Girona, bàsicament ens venen de la Segarra i bàsicament ens venen de l'Urgell. L'Urgell, el Solsonès encara diria, els grans moviments colonitzadors, perquè a més, en fi, això ja està suficientment demostrat, no?
on hi havia excedents demogràfics? No n'hi havia en el comtat de Barcelona, per dir d'alguna manera. Els excedents demogràfics es donen sempre a la muntanya, perquè la muntanya doncs, pot alimentar és a dir, la creació de la riquesa que hi ha a la muntanya només pot alimentar un determinat grup o un determinat nombre de gent. Tota la resta, si es donen unes condicions, diguem-ne, demogràfiques d'excedència, tota la resta ha de marxar. I per tant, bàsicament, els colonitzadors, almenys de la Conca de Barberà, analitzant els noms d'aquests colonitzadors, jo veig, ho trobo, ja ho va dir una mica el pare Agustí Altisent, que bàsicament són de la Segarra i bàsicament són del Solsonès. Bé, dit o fet aquest aclariment, la meva intervenció jo crec que és excessivament llarga i per tant algunes coses les llegirem, altres les passarem molt pel damunt perquè naturalment no puc resumir 37 pàgines que al final és el que m'ha donat tot aquest tema de la reconquesta i colonització i l'estat de la qüestió, però algunes coses llegiré i d'altres les hauré de passar una mica per alt i en tot cas doncs, quan hi hagi la taula rodona doncs, vostès o vosaltres podeu fer les preguntes que vulgueu i en tot cas doncs, en fi, espero que això es publiqui i tindreu ocasió de veure el treball que en principi presento avui. El primer tema que en el qual doncs, m'haig d'aturar una mica, és la definició del territori objecte de la nostra anàlisi. Diu, el tema de la reconquesta i repoblació de la Conca de Barberà implica prèviament la definició del marc territorial al qual ens volem referir. És en aquest sentit que nosaltres ens cenyirem no a la comarca administrativa actual, sinó a la tradicional, és a dir, a la que s'ha identificat com a ja antigament, al començament de l'època medieval, com a campus barberanus, ja documentat en el segle X i que es limita al territori que actualment anomenem Conca Estricta. Ara bé, no per això, sobretot per la importància i transcendència que varen tenir a l'hora de l'ocupació militar els territoris adjacents per on s'introduïren les forces catalanes i s'aixecaren les primeres fortificacions als cims més alts, no podrem evitar fer-ne algunes referències específiques. Estic parlant dels territoris adjacents. El marc territorial de la nostra anàlisi, doncs, abasta els actuals municipis de Montblanc, amb els seus agregats de l'illa Prenafeta, la Guàrdia dels Prats, Vilaverd, l'Espluga de Francolí, Vimbodí i el Monestir de Poblet, Barberà, Pira, Ullers, l'antiga població d'Anguera, Solivella, l'antic castell del Tallat, Belltall, Forès, Conesa, Sarral, Montbrió de la Marca, Vallverd i Rocafort de Queralt. Deixarem al marge, tot i que hi dedicarem referències al sector de la Baixa Segarra, així com Vallclara, Vilanova de Prades i Senan. Tractarem del territori que geogràficament, començant per Sol Ixent, s'inicia a la muntanya de Sant Miquel de Montclar, segueix pel coll de Déu Gràcies. Jo havia portat uns mapes que... Joan, si t'atances, Joan? Els pots anar repartint. Segueix pel coll de Déu Gràcies, els penjants de Torlanda, Forès, el coll de Belltall, la Serra del Tallat, el coll de Tarrés, el coll de Vilanova de Prades, els plans de Rojals, l'estret de la Riba, l'illa, el cogulló de Miramar, Prenafeta, el Tossal Gros, el coll de Cabra, per acabar a la serralada de Coma Verd a tocar Montclar. Es tracta, com podem percebre, del territori erosionat i corresponent a les conques dels rius Anguera, a la banda oriental i septentrional, arrecerat a la muntanya de Sant Miquel de Montclar, i el Francolí, a la banda occidental, al peu de les muntanyes de Prades. Dit això, mirem una mica l'estat de la qüestió
del que es coneix de la reconquesta i colonització d'aquest sector. Dic que un treball específic sobre la reconquesta catalana a la Conca de Barberà estricta no va veure la llum fins l'any 1967, en què es varen publicar els estudis presentats a la 8a Assemblea Intercomarcal d'Estudiosos celebrada a Montblanc l'any anterior. En una recerca molt ben elaborada, basada en l'anàlisi de la documentació publicada fins a aquell moment, l'advocat Lluís París i Bou, de Montblanc, hi presentava les principals línies de la reconquesta cristiana de la comarca, que la feia començar per la possessió del castell de Queralt, conquerit, segons aquest autor, per Guifré el Pilós en el segle IX. La recuperació catalana continuaria a través d'aquest castell fins a Occident, pels castells de la Baixa Segarra primer, com ara els de Pontils, Santa Perpètua, Montagut, Vall d'Ucera, Querol i Pinyana, fins a arribar al 980 a Cabra, objecte de donació pel comte Borrell, Borrell II, a un tal Arbigi. Les temptatives de començament del segle XI, promogudes també pels comtes de Barcelona, aconseguiren ocupar Sant Miquel de Montclar, des d'on s'estengué la reconquesta cap a les valls de l'Anguera i el Francolí, facilitant que el 1043 Ramon Berenguer I concedís la terra erma de Conesa, situat a l'altiplà que dominava la comarca, a un colonitzador perquè hi bastís una fortalesa. Aquest autor, progressivament i seguint un estricte ordre cronològic, va desgranant els llocs que els comtes de Barcelona concediren a cavallers vassalls seus per consolidar la reconquesta del territori situat a l'extrem de la marca del seu comtat. El 1053, Ramon Berenguer I dona el Puig de Forès. El mateix comte, el 1073, dona una quadra de terra a Vallverd. El 1075 concedeix la fortalesa de Montbrió, ja en plena Conca, perquè faci la guerra contra els sarraïns. El 1087 concedeix un noble urgellenc, Arnau Pere, als castells de Barberà i Prenafeta. Per a París, la reconquesta de la Conca s'assenyeix a una actuació directa dels comtes barcelonins, igualment la colonització de la contrada. La plataforma d'ocupació fou, tal com hem dit abans, el castell de Queralt, des d'on avançaria la reconquesta progressivament cap a Occident, a través de la construcció de fortaleses en els punts més enlairats de les muntanyes de Ponent, Sant Miquel de Montclar, Cabra, Prenafeta, Barberà, i dels puigs dominants de la plataforma septentrional, Conesa, Forès, Belltall, per passar després a les zones baixes de l'Anguera i el Francolí. En foren punts destacats Barberà, concedit el 1054 per Ramon Berenguer I Arnau Pere de Pons, tot i que el document en què registra la concessió ja va ser considerat fals en el segle XII, amb un extens terme que arribava, diu el document, fins al riu Ebre. Anguera i Ullers concedits a sengles cavallers el mes de juny de 1076 i la donació de desembre de 1079 per part dels comtes germans Ramon Berenguer II i Berenguer Ramon II de l'Erm de l'Espluga de Francolí a Pont-Zuc de Cervera. Després de la recuperació per part sarraïna a començament del segle XII de bona part de la Conca, inclosos els castells de Prenafeta i Pira, París opina que una ratlla virtual, representada pels castells de Barberà, la Guàrdia dels Prats i l'Espluga de Francolí, els separava de l'anterior i que en temps de Ramon Berenguer III s'hauria ocupat per part catalana Vimbodí i potser també Tarrés. L'ocupació definitiva, però, havia de culminar amb una campanya duta a terme pel comte Ramon Berenguer IV la primavera de 1135, mitjançant la qual expulsaria de la Conca estricta tots els sarraïns, deixant-la preparada per a la propera colonització, que de fet no s'esdevindria fins passats uns anys a la ratlla de mitjan segle XII. En posterioritat a aquest estudi primerenc de Lluís París, ara fa quasi ja 50 anys, diversos autors hem incidit en l'anàlisi de la reconquesta catalana dels diversos indrets de la nostra comarca per bé que ho hem fet des del punt de vista global del territori, que
escomesa que intentaré fer jo en aquesta col·laboració. A banda del treball pioner de Lluís París, que acabo d'esmentar, haig de referir-me, ni que sigui sumàriament, a les principals aportacions al coneixement de la reconquesta feudal de la comarca. I haig d'iniciar el recorregut amb la situació i evolució de la contrada abans de l'establiment cristià en temps de la reconquesta. Des dels treballs pioners d'Albert Benet i Clarà, entre els quals el publicat el 1983 sobre la hipòtesi de l'existència d'un municipi rural romà a la Conca, fins a les seves aportacions sobre l'afectació de la invasió sarraïna en el territori, concretament analitzant les diverses incursions que culminaren en la despoblació de la comarca a principis del segle XII, que perduraria de fet fins al 1130, en què s'inicià de nou l'activitat reconquiradora. Aquestes aportacions d'Albert Benet i Clarà van ser publicades principalment al volum 21 de la Catalunya Romànica, editat l'any 1995. També en aquest sentit és obligat esmentar l'excel·lent treball d'Antoni Carreras sobre la situació de la comarca abans de l'ocupació cristiana, és a dir, des del període visigòtic fins al final de l'època sarraïna. Tot i la manca de les excavacions i dels corresponents estudis dels jaciments existents, aquest autor, en base dels pocs vestigis arqueològics, les fíbules visigòtiques de Padrinyà, el tros de sivella de bronze de Coll del Sègol i la sivella del Tossal de les Venes prop de Rojalons, bàsicament tot visigòtic, així com materials diversos trobats a la partida de la Plana d'en Pau al nord de Milmanda, opina que durant el període visigòtic es donà una important baixa de poblament, que la població de la comarca es concentrà en algunes antigues viles romanes que es fortificaren i que es trobaven allunyades dels perills que representava la via romana que travessava el territori, i també en els sectors muntanyencs ben marginals de la via romana per on podien arribar els grups hostils. D'altra banda, afegeix aquest autor, la disminució de la població afectà fins i tot el paisatge, que passà dels camps agrícoles majoritaris anteriors a ser substituïts per la vegetació autòctona d'alzinars, rouredes i pinedes. És de la mateixa opinió d'Antoni Carreras en Joan Benchon i Bès, exposada en Sengles Treballs, un publicat el 1998, on arriba a aquesta mateixa conclusió a través de l'anàlisi de les necròpolis existents a la comarca, i l'altre del 2013, en què es reafirma en la mateixa línia de l'anterior. Tots aquests treballs després estan esmentats amb nota a peu de pàgina. La part, però, més original, ara torno amb en Carreras, d'Antoni Carreras, al meu entendre, és la referida als 5 segles de domini sarraí de la comarca des de començaments del segle VIII fins entrat al segle XII, i l'interès que en aquest sentit representa la Torre del Moro i el vilatge de Castellfollit per entendre la presència musulmana al territori. Aspecte en el que incideix en la seva excel·lent monografia sobre l'Espluga de Francolí, en el volum 3è, dedicat a l'edat mitjana, on, a més de destacar novament la minva demogràfica des del període visigòtic, avança una nova hipòtesi sobre la funció de la roca de Miravet, situada sota el tossal del Coll del Sègol, pràcticament domina tota la conca des de damunt de Montblanc, i analitza el paper desenvolupat per la Torre del Moro de Castellfollit dins el terme de Vimbodí Poblet, així com també de l'anomenat vilatge de Castellfollit. Jo mateix he dedicat també alguns treballs a la conquesta i colonització de diversos indrets de la comarca. Als anys 1973-74, en els precedents de la Carta de Població i Franquícia de Sarral, analitzava l'ocupació cristiana de la Conca Estricta i d'una manera especial de l'indret de Forès, que integrava dins el seu terme la població de Sarral, que es fundaria molt després, l'any 1180. El 1977 vaig incidir sobre aquest mateix tema, vist des de la perspectiva de l'ocupació de Barberà i el territori que quedava al seu darrere fins al castell de Caral.
Això em va permetre d'analitzar minuciosament el procés reconqueridor de la contrada des del 1012 fins als anys 30 del segle XII i ressaltar l'activitat reconqueridora dels comtes de Barcelona en aquesta zona. I analitzo concretament l'evolució dels castells de Santa Perpètua, Montclar, Conesa, Forès i sobretot el de Barberà, amb tota la seva complexa problemàtica de cara al seu manteniment feudal. De l'ocupació cristiana i la colonització del sector septentrional, central i ponentí de la Conca, des de Belltall fins al Tallat, l'he analitzat jo mateix en sengles treballs, l'un sobre la Carta de Població de Belltall, publicat el 1976, on estudio l'activitat dels cerveres en el territori de Comalats des de finals del segle XI fins a començaments del segle XIII. Comalats seria aquell territori que va pràcticament des de Cervera, per tots aquells altiplans, fins al Tallat i Tarrés. I l'altre, sobre Pere de Queralt, publicat el 1978, aquí al Cervera, per garantir la seguretat de la colonització del Pla de la Conca, que tenien assignat, infeudaren el 1150 els castells de l'Espluga, que encara s'havia de construir, de Conesa i del Tallat. També, amb motiu del 8è centenari de la Fundació de Solivella, vaig dedicar unes pàgines a la colonització del terme per part del pròcer Gombau d'Oluja, senyor de Vallfogona de Riucorb. Aquest personatge, sense cap autorització prèvia del príncep, a final del segle XII va iniciar la prisió d'una zona situada a la banda sud-oest del terme de Forès, que correspondria amb l'actual terme de Solivella, que després fou reclamada pel rei Alfons I i aquí hagué de tornar l'esmentat Gombau el 1191. Una visió general de la reconquesta i colonització l'he donada jo mateix en l'esmentat volum 21 de la Catalunya romànica i exposo el paper del comte Ramon Berenguer IV en la conquesta definitiva del territori i els inicis de la seva colonització amb la promoció directa dels territoris dels termes de Montblanc, Milmanda, Vimbodí i Poblet, i més enllà dels límits de la conca estricta, però vinculats geogràficament, de Tarrés, Fulleda, l'Espluga Calba i Vinaixa. I també exposo la tasca de reorganització de la colonització del territori duta a terme pel seu fill, el comte rei Alfons I, que afectà principalment Montblanc, Forès i Sarral, arrel de la seva fundació com a poble. Altres aportacions de menor identitat, o que toquen més lateralment el nostre tema, són bastants interessants per al coneixement del procés conqueridor i colonitzador de la Conca de Barberà. En primer lloc, cal fer un esment especial als treballs dedicats a la conquesta i colonització de la Baixa Segarra, és a dir, el sector nord-est de l'actual comarca administrativa de la Conca de Barberà. En primer lloc, he de referir el treball pioner de Josep Iglesias sobre la reconquesta de la vall de l'Algaià, publicat l'any 1963 en la col·lecció Episodis de la Història de l'editorial del Mau. El seu anàlisi ultrapassa els límits del títol i arriba a alguns llocs de la conca estricta. També és especialment interessant de l'estudi les pàgines dedicades als repobladors, tant els nobles i cavallers vassalls dels comtes de Barcelona com els pagesos que s'hi establiren amb la simple voluntat de trobar unes terres a través del conreu de les quals assegurar-se l'aliment diari. Un interès especial sobre la importància del castell de Queralt de cara a assegurar el manteniment de les posicions cristianes d'avantguarda a la frontera occidental del comtat de Barcelona es troba en el discurs de recepció d'en Cabestany a la secció històrico-arqueològica de l'Institut d'Estudis Catalans de l'any 2000 i el precedent d'aquest treball publicat el 1995 a la revista Recull de Santa Coloma de Queralt. També hem de relacionar els estudis d'Albert Benet i Clarà sobre els Gurb Queralt, primers senyors del castell de Queralt i de Santa Coloma,
i sobre el seu primer cap de la nissaga, el pròcer Ensulf de Gurb, així com el seu treball sobre el comtat de Manresa, que incloïa aquest sector del territori, arribant fins a Forès i Tarrés. També cal assenyalar per les seves aportacions el treball de Josep Maria Carreras Tarragó sobre els senyors de Santa Coloma i el de Júlia Miquel sobre el llinatge del Cervelló i la seva incidència en aquesta contrada. No podem descurar, finalment, les aportacions documentals de primera mà sobre els diversos llocs d'aquest territori que han permès bona part dels treballs que hem anat esmentant fins ara. En aquest sentit, hem de referir les aportacions documentals, acompanyades també de les corresponents anàlisis de l'eminent historiador Emili Morera i Llaurador, recollides en la seva magna obra Tarragona Cristiana, publicada a partir de 1897. També hem d'esmentar, pel valor dels documents aportats, els recollits en el Liber Feudorum Maior de l'Arxiu Real de Barcelona, on hi foren copiades bona part de les concessions comtals dels castells del territori de la Conca, publicat en 2 volums per Francesc Miquel i Rossell als anys 1945 i 1947. Per la seva aportació documental, també, i acompanyada d'una primera visió sobre el procés reconqueridor i colonitzador de la nostra comarca, cal ressenyar l'obra magna del professor Josep Maria Font i Rius sobre les cartes de poblament i franquícia de Catalunya, el primer volum de les quals fou publicat l'any 1969. Són especialment aclaridores les breus monografies sobre bona part de les poblacions de la Conca de Barberà en base dels primers documents coneguts. Completen les aportacions documentals les darreres col·leccions diplomàtiques publicades a final del segle XX i en aquests primers anys del segle XXI relatives al monestir de Poblet, Santes Creus i la Casa del Temple de Barberà. En totes elles s'hi recullen documents molt anteriors a la constitució de les respectives comunitats monàstiques o conventuals que es conservaven en els seus propis arxius i que són especialment interessants per conèixer, en molts de casos, l'evolució de la conquesta feudal i la colonització de la contrada. Avui, doncs, gràcies a tots aquests treballs, coneixem molt bé l'evolució, o podem conèixer molt bé, l'evolució del procés que situa la Conca de Barberà en la dinàmica repobladora del comtat de Barcelona. No fou, ho hem de recalcar molt, un pas ràpid la substitució del poder islàmic pel cristià, sinó que hagueren de transcórrer molts anys des de la primera actuació cristiana a la comarca estricta, duta a terme pel comte Sunyer, la donació al 945 de l'església de Sant Pere d'Envigats al Camp de Barberà al monestir de Santa Cecília de Montserrat, fins que a mitjans segle XII, per iniciativa del comte Ramon Berenguer IV, s'inicià la colonització del territori central de la comarca. Més de 200 anys s'hagueren d'escolar entre aquests dos fets i en un territori que no ultrapassava els 500 quilòmetres quadrats. Aquesta lentitud només és justificada o es comprèn per la situació fronterera de la contrada, així com pel seu allunyament de la capital del comtat de Barcelona i també la manca de l'establiment cristià eficaç al Camp de Tarragona. Un altre aspecte que cal tenir present és la confluència en aquest territori de dues administracions sarraïnes implicades en la defensa de la banda musulmana. La pertinença al terme de la ciutat de Lleida, el qual comprenia el lloc de Vinaixa, constituït probablement per una fortificació i un terme molt ampli, i també el terme del districte de Siurana, que, tal com varen testificar alguns dels antics habitants musulmans al setembre de 1154 i ratificar el 1173, integrava, el terme aquest del districte de Siurana, parts dels termes de Vimbodí, l'Espluga, Montblanc i l'Illa.
Això ens suggereix precisament que l'empremta catalana a la comarca, l'empremta musulmana a la comarca, si ens fixem en la toponímia, no fou gens menyspreable, ben al contrari, i fou intensa i important, i després respectada i recollida per la nova civilització cristiana que no dubtà en mantenir, per bé que llatinitzats, bona part dels topònims andalusins anteriors, com ara Vinaixa, el Tallat, Solivella, Lilla, Llorac i Miravet, entre d'altres. A la Conca, per altra banda, hi confluïren també diversos interessos per part de la part cristiana. En primer lloc, els del comte de Barcelona, naturalment, atès que aquest territori formava part de la marca extrema del seu comtat, així com també d'aquell comtat fantasma anomenat de Manresa, i també dels comtes d'Urgell, que, endinsant-se cap a la Conca, veien més possible poder arribar al mar, un dels objectius mai assumit dels comtats interiors que s'havien anat constituint a redós d'aquesta banda dels Pirineus a costa de l'ocupació del territori als sarraïns. Un altre aspecte previ que cal tenir present a l'hora d'analitzar l'ocupació feudal del territori és la geopolítica, en el sentit que la Reconquesta, llevat de petites excepcions que assenyalarem, progressà a través de petits salts cap a l'Occident damunt dels pics muntanyencs més sobresortins o que possibilitaven millor la defensa de la seva posició. N'és una excepció d'aquesta dinàmica, i potser el seu fracàs motivà el canvi d'orientació desplaçant l'assentament cristià cap als vèrtexs muntanyencs, el cas de Sant Pere d'Embigats. El comte Sunyer, amb l'intent de colonitzar el Pla de la Conca, assegurat prèviament al castell de Caral, en mans de la potent família dels Gurb Caral, i el territori adjacent de l'Alt Gaià, concedí l'estiu del 945 al monestir de Santa Cecília de Montserrat la lau de Sant Pere d'Embigats amb les terres cultes i ermes, amb els delmes i primícies. S'ocupà realment el 945 aquest indret? Es dugué a terme alguna tasca colonitzadora per part del monestir? Els documents posteriors no enregistren cap actuació concreta a Sant Pere d'Embigats, però sabem que a finals del segle X o a començaments del segle XI els comtes barcelonins dominaven els passos entre la Conca i el Camp, els castells de Cabra i l'Illa, i el 1013, que era venut al castell de Barberà amb els seus termes a Borrell, bisbe de Vic. En el cas hipotètic que s'hagués dut a terme alguna actuació colonitzadora o que s'hagués ocupat l'entorn de Sant Pere d'Embigats, les diverses incursions sarraïnes de finals del segle X i de la primera meitat del segle XI deurien afectar profundament la contrada i desbaratar els esforços esmerçats. Continuo en el meu treball parlant de les diverses incursions sarraïnes. La primera, aquesta del Mansur, del 978, la segona del 1033, ja en el segle XI. També analitzo els esforços de reconquesta i colonització del castell de Barberà per arribar a la tercera gran incursió sarraïna de la comarca probablement de començaments del segle XII, concretament els anys 1102 i 1103, 1104. I aleshores, després d'aquestes incursions sarraïnes, continuació de la represa conqueridora. El moviment reconqueridor de la Conca, palesat per l'interès català pels tres castells esmentats, ben aviat tornà a ser confirmat per les noves actuacions dels comtes d'Urgell i de Barcelona. Precisament per garantir la permanència d'aquest territori en mans cristianes, els esmentats prínceps, aquests comtes, al cap de pocs anys intentaren implicar els templers en la defensa d'aquestes terres
de la frontera del comtat barceloní. La fama d'intrèpids defensors del món cristià enfront de l'islam, tal com ja era fama pública que feien a l'antiga Palestina. En això, els comtes seguien el mateix projecte materialitzat per Ramon Berenguer III, el qual, per tal d'obtenir el concurs i la col·laboració dels frares cavallers, els havia concedit el juliol de l'any 1131, pocs dies abans del seu traspàs, al castell de Granyena a la Segarra. Armengol VI, al setembre de 1132, de la seva banda, en una actuació conjunta amb el nou comte de Barcelona, Ramon Berenguer IV, concedia l'ordre del Temple, doncs, al castell de Barberà i, poc temps després, confirmar aquesta donació Ramon Berenguer IV. Tot i això, però, els templers, malgrat haver fet alguna visita d'inspecció del lloc, no hi fundaren un convent i no hi habità permanentment una petita comunitat fins l'any 1172. És a dir, el lloc es concedeix el 1132 i els templers no hi van fins, de fet, no s'hi estableixen fins al 1172, quan ja feia anys que la conca havia estat conquerida i també bona part de la contrada en plena repoblació. Continuo en el punt 5è parlant de la colonització definitiva de la conca de Barberà, que es va dur a terme després que Ramon Berenguer IV doncs, ocupés les ciutats de Tortosa el 1148 i de Lleida el 1149, i explico també doncs, la reconquesta dirigida pel comte. Principalment la colonització dirigida per aquest comte Ramon Berenguer IV, que es va cenyir principalment a Vimbodí, a Montblanc, a Vinaixa i alguns altres llocs de la conca. Però, de fet, la part, diguem-ne, més important de la colonització d'aquesta comarca la van dur els nobles. Diu, la tasca colonitzadora dirigida pels nobles als Cerveres. A finals del segle XI, els Cerveres es veieren afavorits per part dels comtes de Barcelona d'una faixa important de terreny que s'estenia per la contrada anomenada en aquella època de Comalats, la llengua de terreny que anava des de Cervera fins al Tallat i Tarrés. La intenció dels comtes catalans en fer aquesta donació tan extensa se cenyia a encarregar a aquesta família del comtat d'Urgell la reconquesta i colonització del territori concedit, així com també per tal de garantir la fixació de la frontera mitjançant la construcció de fortaleses i castells. Els Cerveres, tal com hem avançat, intentaren complir amb la comesa encomanada pels comtes barcelonins, com ho proven les actuacions el 1079 al Puig del Tallat, el 1081 a la Serra de Belltall i el 1087 associant un cavaller Miloromir en la colonització de l'Espluga que el 1079 havien rebut dels comtes germans Ramon Berenguer II i Berenguer Ramon II de Barcelona. Ara, mitjan segle XII, els descendents del primer beneficiari d'aquests dominis, els fills de Ponssuc de Cervera, els germans Pons i Ramon de Cervera, s'ocupaven, probablement pressionats per Ramon Berenguer IV, de cara a les properes conquestes de Tortosa i de Lleida, d'intensificar la colonització de la comarca, els quals confirmar la possessió de tot el territori concedit als seus avantpassats. I tal com havia fet el seu avi, per garantir l'acció repobladora al Pla, a l'Espluga, primer asseguraren la defensa del castell del Tallat. Aquest castell el concediren a un noble important d'aquesta contrada, que es deia Pere de Queralt, perquè el tingués i doncs, el fortifiqués i assegurar així doncs, el manteniment o les actuacions colonitzadores a l'Espluga de Francolí. En el punt 7è parlo també de l'acció colonitzadora de Ramon Berenguer IV a l'Espluga Calba, a Tarrés, a Fulleda i a Vinaixa, llocs que van ser de promoció de la reconquesta directament duta a terme per el comte de Barcelona Ramon Berenguer IV.
En el punt 8è parlo de la repoblació d'un cas especial, que en aquest cas seria el de Vimbodí. Dic, el lloc però més important, del qual promogué la seva colonització, a banda de la capital de la comarca, és el que després, capital de la comarca que després s'anomenarà Montblanc, dic, el lloc més important fou Vimbodí. Jo mateix he dedicat un llibre, publicat pel Consell Comarcal de la Conca el 2002, a esbrinar la repoblació d'aquest lloc i els primers 50 anys de la seva singladura. És probable, tal com afirmen diversos autors, que en temps del comte Ramon Berenguer III s'haguessin iniciat les primeres tasques de conreu del terme, per bé que qui concedí oficialment la carta de poblament i qui legalitzà la seva repoblació fou el seu fill Ramon Berenguer IV. La major part dels historiadors, especialment els pobletans o els vinculats a Poblet, en ser esborrat en els documents que enregistren la carta de poblament el numeral de l'any del regnat de Lluís el Jove de França, segons el sistema de datació majoritari d'aquella època, opinen que la carta de poblament de Vimbodí fou posterior a la donació de Poblet al monestir de Fontfreda i a la concessió del seu terme monàstic i que, per tant, cosa que va esdevenir l'any 1150, i que, per tant, cal situar-la, la carta de poblament de Vimbodí, el 30 de novembre de 1151. Nosaltres, però, el treball esmentat, hem demostrat que cal situar-la 2 anys abans, és a dir, el 1149, per tant, anterior, almenys un any anterior, a les primeres donacions al monestir de Poblet. A banda dels arguments exposats en el meu treball, cal afegir que la delimitació del terme de Vimbodí, en la part que limitava amb el que després serà el terme monacal de Poblet, no l'esmenta, per bé que sí que fa referència, en canvi, a les ermites, és a dir, a parer nostre, defensat en diversos treballs, el lloc que en aquell moment ocupaven els eremites que s'havien establert en aquest indret, essent el personatge Poblet el cap del grup. És a dir, torno una altra vegada a la tradició de l'eremita Poblet. Creiem també que la concessió de la carta de poblament de Ramon Berenguer IV del 30 de novembre de 1149, coincidint amb les accions que en aquell mateix any es duien a terme a la veïna Milmanda, va ser motivada per la necessitat de legalitzar una situació anterior d'establiment de nous colonitzadors i de controlar-los també a través de les actuacions administratives i de direcció de la futura comunitat veïnal a través del delegat del comte, el batlle, en aquesta contrada, Porcell de Cervera. Quan es va iniciar el moviment de repoblació de la comarca cap a final de la dècada dels 40 del segle XII, alguns pagesos procedents principalment de les comarques del Solsonès i la Segarra deurien fer el camí cap a migdia sense haver disposat de la concessió específica del corresponent document per part del promotor o sense la promesa de donació de terres per part del comte o el noble. Aquests aventurers, que naturalment no es podien establir als llocs de promoció legal, deurien ocupar algunes terres al marge dels termes que havien delimitat els comtes o els seus batlles i que, sigui pels senyors o els seus representants, s'havien repartit i atorgat als repobladors del territori. És en aquest sentit que alguns d'aquests aventurers degueren rompre terres més enllà del terme de l'Espluga, sense però cap autorització per part del comte, a qui pertanyien totes les terres conquerides o abandonades pels sarraïns, tot i que tenia vigència la prisió, és a dir, l'adquisició de la propietat d'una terra erma sense propietari específic a través del seu conreu i la permanència durant 30 anys. Aquest sistema fou força utilitzat al costat de les concessions dels prínceps en l'ocupació de terres a la Catalunya Nova, tant pels pagesos colonitzadors com pels nobles. L'ocupació del terme de Solivella per part de Combau d'Oluja respondria a un d'aquests darrers casos, com tindrem ocasió d'analitzar més endavant. Per controlar i regular, doncs, l'ocupació de terres fiscals
pertanyents al comte en l'indret de Vimbodí, Ramon Berenguer IV decidí posar ordre a les iniciatives particulars concedint el terme als habitants presents, ja n'hi havia, i els que en l'esdevenidor s'hi volguessin instal·lar. Sembla que la fitació del terme comptà amb la presència personal del mateix comte, qui es desplaçà a aquesta contrada, potser per aprofitar per la inspecció també del futur territori que tenia intenció de concedir a Fontfreda per constituir-hi un cenobi cistercenc, tal com al cap d'uns anys varen declarar alguns pagesos de Vimbodí. Els repobladors tindrien i disposarien de les seves propietats en plena llibertat, segons la Carta de Població, i només se'ls exigia el reconeixement de senyoria en favor del comte i el pagament de la 9ª part de tots els fruits, tot i que s'especificava que afectava aquest pagament de la 9ª part el pa, el vi, el cànem i el lli. Els beneficiaris, a més, restaven facultats per a utilitzar la llenya del bosc per a les seves necessitats i obligats a residir dins la vila on haurien de tenir també el seu bestiar. Per garantir la seguretat dels habitants en els seus desplaçaments, el comte els atorgava un guiatge especial per transitar pels camins que afectava també les seves mercaderies i béns. Continuo en el punt 9 sobre la colonització de Montblanc i la previsió que el comte Ramon Berenguer IV tenia respecte d'aquest lloc. En el punt 10è parlo d'una colonització especial, el cas de Poblet, que sí que voldria dir algunes coses com les següents. A la banda occidental de Vilasalva, el nom anterior de Montblanc, i a la meridional de l'Espluga i Vimbodí, al peu de les muntanyes de Prades, en direcció de Sola Ixent a ponent, s'estenia una petita vall travessada pels rius de Milans i el barranc del Tillà o Riu Sec, que li donaven la seva frondositat característica. La fertilitat de la terra havia motivat la seva intensa ocupació ja en el període romà i el sector proper a Castellfollit havia resistit, segons Antoni Carreras, fins a final del segle X, quan les vanguardes del comte de Barcelona s'abocaven per l'Illa i Cabra i volien ja establir-se a Sant Pere d'Envigats, al costat de Barberà, que era concedit el 945 al monestir de Santa Cecília de Montserrat pel comte Sunyer. Ramon Berenguer IV s'havia reservat aquesta terra, una part de la qual des d'anys, precisament per la llunyanina de qualsevol lluqui poblacional, in deserto, diuen els documents, havia ocupat un reduït grup d'anacoretes dirigits segons una certa tradició monàstica pobletana pel cap de la colla anomenat Poblet. Els eremites s'hi havien establert no deuria fer massa temps, probablement quan l'indret gaudí d'una certa tranquil·litat, superades les incursions sarraïnes del primer quart del segle XII i després del període de pau que seguia el regnat de Ramon Berenguer III. Sense cap autorització del príncep, com esdevenia sovint amb els eremites que s'instal·laven en terrenys de ningú, als extrems de la frontera, els membres del grup, dirigits per Poblet, s'havien fincat en aquesta banda de la frontera per la seva llunyania a llocs poblats i pel seu aïllament que els permetia intensificar la seva vida d'oració, silenci i pregària. Hem esmentat més amunt que Ramon Berenguer IV s'havia desplaçat personalment a aquesta contrada i que fins i tot estigué present a la fitació del terme de Vimbodí, probablement el 1149. Deuria ser en aquesta ocasió quan decidí, o en tot cas corroborar, la seva decisió de fundar un monestir a la vall situada al sud-est de Vimbodí. De segur que no havien passat els 30 anys que poguessin al·legar els ocupants per esdevenir-ne propietaris en base del sistema de prisió. Al comte, per tant, li degué ser fàcil arribar a un acord amb els eremites i també amb el cosenyor de l'Espluga, Ramon de Cervera, que, en la seva expansió cap a la banda occidental del terme, hauria ultrapassat els límits del seu domini de l'Espluga. Amb aquest propòsit de la fundació d'un monestir cistercenc en aquestes terres de nova colonització,
El comte concedia el 18 de gener de 1150 l'anomenat Hort de Poblet a l'abat Sans i els monjos de Fontfreda perquè hi vestissin un cenobi del seu orde amb la terra de conreu necessària per al manteniment dels frares que s'hi establissin. El document era signat, a més de l'atorgant i de diversos pròcers de la seva cort, per l'esmentat Ramon de Cervera, el qual confirmava la donació de la meitat de l'hort de Sant Salvador, que hauria ser el nom pel qual es coneixia també l'hort de Poblet esmentat pel comte. El 18 d'agost del mateix any, 1150, el mateix comte feia estendre un segon document referit a Poblet pel qual assignava definitivament el terme al monestir. Amb la previsió de la futura colonització de l'indret de Poblet per part dels monjos de Fontfreda, es concloia la tasca repobladora de la conca estricta per part de Ramon Berenguer IV. Aleshores, ja estic acabant, mossèn. En el capítol 11 parlo de la reorganització de la conca per part del fill de Ramon Berenguer IV, d'Alfons I, i sobretot de la fundació d'una vila nova a la conca de Barberà, que és la vila de Sarral. Un altre capítol, el capítol 12, no podia faltar aquesta visió meva, que és l'escassa repercussió de la repoblació dels templers a la conca. Quan van venir ja estava tot ocupat, ja estava pràcticament tot donat, ja estava tot repartit i per tant no hi van tenir cap incidència, almenys pel que fa a la colonització. Hi ha un altre capítol que m'hauria agradat allargar molt més, que és els aspectes jurídics de les donacions de castells als nobles i de terres als nous colonitzadors. Diu, tota la importància que aquests dos aspectes tenen de cara a entendre millor la conquesta feudal i la repartició dels diversos dominis castrals que s'anaren formant al llarg i ample de la comarca, així com l'assentament humà en el territori, han estat descurats generalment de la historiografia. En tot cas, a manca d'una anàlisi més aprofundida que s'haurà de fer, podem avançar que en general les concessions territorials per part dels comtes de Barcelona sovint es feren en feu, és a dir, no en plena propietat, és a dir, en dependència del territori, en dependència a la llarga del comte de Barcelona. De manera que els beneficiaris restaven obligats a la prestació de vassallatge i altres deures complementaris respecte als senyors o en relació amb els senyors. També sovint la concessió feudal anava acompanyada de la donació d'altres terres en alou, en propietat plena, és a dir, lliures de prestació de qualsevol obligació. Atès que es tractava d'un territori situat a la frontera i que s'havia de fortificar militarment a través de la construcció d'un rosari de castells i fortaleses per assegurar la seva defensa davant qualsevol ofensiva sarraïna, la major part de les donacions implicaven l'obligació per part dels concessionaris a bastir una torre o petita fortalesa. Es dona un territori amb la condició de bastir un castell. També ho trobem en la major part d'aquestes concessions feudals. Els concedents prometien la seva col·laboració econòmica aportant una part dels diners necessaris per a la construcció defensiva. També és un cas, no sé si es troba en altres llocs, però que cal destacar. Pel que fa a les condicions de l'assentament dels nous colonitzadors, disposem dels treballs d'Agustí Altisent sobre l'Espluga de Francolí i el meu sobre Vimbodí, així com el del Pol Fritma per un període immediatament posterior sobre la Guàrdia dels Prats. Només d'aquestes tres poblacions podem analitzar la situació dels repobladors perquè només d'aquestes tres poblacions s'han conservat els documents. De l'Espluga de Francolí s'han conservat bàsicament en el fons de l'Orde de Sant Joan de Jerusalem, alguns també en el fons de Poblet, i de Vimbodí s'han conservat bàsicament en el fons del monestir de Poblet, que està dipositat a l'Archivo Histórico Nacional de Madrid.
Diu, en els 3 estudis s'hi troba suficient informació sobre les concessions fetes pels senyors, els repobladors i les diverses obligacions que se'ls imposaven. Les concessions eren generalment de terres de conreu, a vegades una part de les mateixes ja cultivades, per bé que gairebé sempre es tracta de terres ermes. Un solar a la població amb l'obligació de construir-hi una casa i habitar-la, i també sovint un hort. Tot això és el que comportava aquestes donacions als colonitzadors. A vegades, sobretot amb els que havien d'assumir l'obligació de defensa del corresponent castell, també es donen aquestes concessions, les concessions eren en alou, és a dir, de terres lliures i de propietat absoluta del beneficiari, amb l'obligació, però, de disposar d'un home armat per a contribuir a la defensa del castell. Aquest és un aspecte que es troba en diverses concessions a l'Espluga de Francolí. Un cas a part i ben diferent el representen els assentaments de repobladors promoguts directament pels comtes o comte-reis. Tant a Vimbodí com a l'Espluga Calba i Vinaixa, Ramon Berenguer IV només exigí als colonitzadors el pagament d'una 9ª part de la collita, a més dels delmes i primícies, i el reconeixement de senyoria. Acabo amb unes conclusions que sí que m'agradaria llegir. Diu, al llarg de l'exposició hem pogut constatar alguns aspectes que ara intentaré resumir. Primer, que l'ocupació cristiana d'aquestes terres es donaren 2 fenòmens diferents, però sovint lligats. Un, primer, el de la conquesta militar, que no sempre comportà sistemàticament la colonització. I el segon, la repoblació, que implicà l'assentament de famílies en un determinat lloc, la posta en conreu de les terres assignades i la construcció dels corresponents habitatges, generalment a redós de la torre o castell. Segon, una altra constatació de caire geopolític. Els puigs i els llocs enlairats tingueren certa preferència a l'hora de consolidar la conquesta de cara a l'ulterior colonització. És una constatació lògica. Tercer, cal recalcar que la presència andalusina fou més intensa i més llarga en el temps del que generalment s'ha cregut i que l'empremta musulmana en la topografia del territori és encara avui dia molt visible, com ho palesen els llocs de Vimbodí, Solivella o Llorac. Quart, que malgrat la llunyania de la capital del califat, Còrdova, els exèrcits andalusins, aprofitant les antigues vies romanes de la península, disposaven de gran operativitat militar i els fou relativament fàcil arribar en les seves accions de càstig a la capital del comtat de Barcelona o terres adjacents, incursions que en la seva major part afectaren negativament els esforços de recuperació territorial cristiana duts a terme a la nostra comarca. Cinquè, que tot i estar situada la conca estricta, als confins del comtat de Barcelona i també allunyada dels nuclis de la ciutat de Lleida i del Baliat de Siurana, aquesta presència musulmana era considerada perillosa pels nous repobladors, que no tingueren consciència de seguretat fins després de les ocupacions cristianes de Tortosa, Lleida i també Siurana. Hi ha 2 repobladors de l'Espluga de Francolí, els quals els Cervera els hi concedeixen terres i diuen sí, d'acord, les acceptem, però no vindrem nosaltres a residir i a conrear aquestes terres fins que Siurana no hagi caigut en poder de cristians. Sisè, l'extrema lentitud de l'avenç cristià en aquesta contrada que des del primer document del 945 relatiu, citat diverses vegades a Sant Pere d'Embigats, a Barberà, concedit al monestir de Santa Cecília de Montserrat, fins al primer moviment repoblador de Ramon Berenguer IV, vers mitjan segle XII, van haver de passar més de 200 anys. Per altra banda, si prenem geogràficament el punt de partida del castell de Queralt, a la Baixa Segarra, reconquerida a finals del segle IX,
fins al castell de l'Espluga, iniciada la seva organització a mitjan segle XII, veurem que per conquerir una distància en línia recta de 40 quilòmetres es van trigar uns 250 anys, que és moltíssim. Setè, la gran pregunta que ens fem sempre els historiadors a l'hora de parlar de conquesta feudal i noves ocupacions del territori. Quedar abandonada i deshabitada la comarca després de l'ocupació andalusina? Jo crec, després de les aportacions dels treballs d'Antoni Carreras, d'Albert Benet i Clarà i dels meus, que efectivament la comarca, per manca de seguretat militar, degué restar abandonada i la major part de les seves terres ermes. Ubi homo nullus habitat nec boves non aran, s'expressava un document relatiu a la donació de forest de l'any 1058, o dos documents de les donacions d'Ullers i d'Anguera del 1076 deien in ipsa marca extrema, això ja és una mica in loco horroris et vaste solitudinis. Horroris et vaste solitudinis. Aquesta situació de desert fou aprofitada precisament per l'establiment de grups d'anacoretes que no sempre, segons les tradicions de les comunitats de Poblet i Vallbona, foren ben tractats pels veïns sarraïns, sobretot pels de Siurana, que en diverses ocasions trencaren el silenci dels pobres anacoretes, amenaçant-los i deportant-los i fins i tot empresonant-los a les masmorres del castell sarraí de Siurana. Cal pensar també que, tot i que aquesta comarca quedà deshabitada, cal pensar també en la possibilitat que a partir de la campanya de reconquesta de 1135, duta a terme per Ramon Berenguer IV, que suposà una certa seguretat a la comarca, tot i l'amenaça encara vigent de Tortosa, Lleida i Siurana, alguns pioners s'establiren a la contrada emparats pel sistema de la prisió que els podia fer propietaris dels conreus que cultivaven si romanien 30 anys. És en aquest sentit que algunes actuacions dels comtes respongueren a regular els colonitzadors, pocs o molts establerts en llocs del fisc i, per tant, de propietat del comte. Moltes gràcies.